El Bressol de la Humanitat és una exposició que acaba d'obrir les portes al públic i que reuneix els principals descobriments fets a l'Àfrica sobre l'origen i l'evolució de l'ésser humà. Aquí al Cosmocaixa hi podem trobar tot tipus de troballes, des de les eines que feien servir els primers homínids fins a fòssils de la fauna que va conviure amb ells. Ens acompanya la Mireia Querol, una de les coordinadores de l'equip d'educadors d'aquí al Cosmocaixa. Hola, bon dia. Bon dia. Explica'ns, què hi podem trobar en aquesta exposició? Doncs en aquesta exposició, que és única, perquè tenim peces africanes que no havien estat mai fora de l'Àfrica, doncs hi trobarem fòssils reals de fauna d'aquella època, del Pliocè, també reproduccions, motllos de fòssils dels nostres avantpassats, d'homínids, i fins i tot alguna peça real d'homínid es pot observar aquí. I en aquesta exposició és una retrospecció des de quin any? Des de fa 4 milions d'anys. Parla sobre l'origen africà de la nostra espècie, l'Homo sapiens. És un viatge al llarg del temps, doncs des de fa 4 milions d'anys fins als nostres dies. I aquí en aquesta vitrina que ara estem veient, què hi podem veure? Doncs mira, aquí tenim un avantpassat nostre, l'Homo erectus, o Homo ergaster més concretament, que són els que vivien a l'Àfrica, que físicament ja s'assembla molt a nosaltres i és justament la primera espècie que sortirà de l'Àfrica, on va començar el nostre llinatge, i s'expandirà arreu del món. I aquesta exposició em comentaves que aquests jaciments arqueològics estan a Tanzània? Estan a Tanzània, estan a Kènia, Etiòpia, Sud-àfrica. Sobretot se situen en la Gran Vall del Rif, una gran falla que ocupa més de 3.000 quilòmetres a l'Àfrica. I quina és la importància d'aquests jaciments arqueològics per conèixer la nostra història? Doncs és on més es concentren la nostra història, ja us dic, des de fa 4 milions d'anys fins a l'actualitat. És a dir, en un mateix lloc geogràfic tenim representants de totes les espècies del nostre llinatge. I aquí ara mateix què hi podem veure? Doncs aquí tenim tot de fòssils reals, com comentàvem, de la fauna que convivia amb aquests Homo ergaster i amb australopitecs també, com per exemple aquest gran crani que hem vist d'un avantpassat del búfal africà que podria arribar a fer més d'una tona. Doncs aquests animals ja els caçaven els nostres ancestres. I aquests fòssils que ara podem veure són reconstruccions, però també en teniu d'originals. També en tenim d'originals. Tenim originals d'hominins, és a dir, els nostres avantpassats, que és molt difícil de veure'ls en directe perquè, degut a que són molt valuosos, normalment no s'exposen mai al públic. I també una de les parts d'aquesta exposició és que hi podem trobar eines que feien servir els primers homínids, com aquestes que ara estem veient. Exacte, aquestes tenen 1,5 milions d'anys, van estar a les mans dels nostres avantpassats i també són absolutament totes peces reals. Fins i tot tenim eines que va trobar la família Leakey, la Mary Leakey, amb la seva lletra original, per tant, peces molt mítiques dins del món de la paleoantropologia. I en aquestes peces que ara estem veient concretament es posaven a les puntes de les llances per caçar animals? Aquestes més petites, doncs sí, però les més grosses, el típic bifàs, era una mica com una navalla suïssa, com un multiús. Es podia fer servir com a destral o directament amb la mà, per tallar, per fer de tot. I aquestes eines també les podem considerar tecnologia, no? En el seu moment d'ideació, no com les entenem ara, però en el seu moment d'ideació van ser considerades una tecnologia. I tant, podríem dir la primera revolució tecnològica, aquestes primeres eines. Doncs moltes gràcies, Mireia. Recordem que aquesta exposició estarà aquí al Cosmocaixa i s'acaba d'estrenar ara, al març del 2016.